vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a vestir. Anirem lluny sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recansar i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal dins la pell de l'ona salada. Serem 500, serem 1000, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem